El Fraikim Balomano Granollers torna a la Lliga aquesta nit després de la decepció cupera del passat divendres, quan cauria la tanda de penals amb l'Àngel Ximénez Puentegenil a la ronda de quarts de final. Els d'Antonio Rama han tingut 3 dies per digerir el cop i centrar-se de nou en la competició domèstica, on encara lluiten per una plaça europea la propera temporada. Aquesta nit, a partir de 8:45, els granollerins visitaran la pista del Zamora, cué de la Lliga Sobal i equip que encara té una remota possibilitat de salvar la categoria. Per aconseguir-ho, els jugadors de García Valiente necessiten guanyar sí o sí el Fraikim Balomano Granollers i esperar les derrotes de Frigorífico Morrazo Cangas, Teucro i Puentegenil. Una difícil missió, donat que fins a dia d'avui només han estat capaços de guanyar 5 partits, sent a més l'equip menys golejador de la categoria. De la seva banda, el Fraikim Balomano Granollers, que al partit de la primera volta s'imposaria al Palau d'Esports per 30-23, necessita la victòria per recuperar la tercera posició de la taula i mantenir viu el pols amb Abanca de Mar de Lleó i Balomano Logroño La Rioja per una posició europea per la propera temporada. Amb un partit menys, el que jugaran avui, el Fraikim és quart amb 36, a 2 de Logroño i a 4 de Lleó. Precisament la propera jornada, amb dos equips s'enfrontaran a Lleó, pel que el Fraikim Balomano Granollers podria aprofitar el resultat per col·locar-se, si la banca perd, en posició de Champions. Abans, però, els d'Antonio Rama hauran de fer els deures a la pista del Cué. I és que a falta de només 2 setmanes pel final de la Lliga, els granollerins es troben en una posició immillorable per posar la cirereta a una molt bona temporada.